Les vies verdes són antics traçats de ferrocarril que van quedar en desús i que avui en dia han sigut recuperats i adaptats per al seu ús i gaudi, poden ser recorregudes a peu o en bicicleta. Entre les diverses vies que existeixen al nostre territori, la Via Verda d'Ulls Negres és una de les més importants, tant per la seva història com per la seva longitud. Tot comença al terme del municipi que dona nom al trajecte, on la companyia minera Sierra Menera va construir un recorregut que arribaria fins al port de Sagunt. Encara avui podem trobar restes del que un dia va ser una de les xarxes ferroviàries més importants d'Espanya en la indústria de l'exportació de minerals. Les zones d'explotació, les ruïnes dels barris miners i fins i tot un icònic ferrocarril que ens transporta al segle passat. El nostre recorregut parteix oficialment des de la localitat de Santa Eulàlia, a Terol, on ens trobem amb una antiga estació que es conserva en perfectes condicions. Gaudirem d'un camí senzill i totalment accessible per a tota mena de persones, ple de paisatges espectaculars, túnels i diverses zones on parar a descansar. Si no tenim temps de realitzar tot el recorregut, podem optar per fer-lo en etapes, com la valenciana, que comença a la localitat de Barraques. A la Comunitat Valenciana, aquesta via verda travessa la vall del riu Palància, un paratge natural replet de frondosos boscos i fauna que desemboca a la mar Mediterrània. Milers de persones acudeixen cada any per a gaudir del seu recorregut i, per descomptat, també dels seus pobles. La comarca del Camp de Morvedre té un total de 16 i a ells hi ha una gran quantitat de patrimoni cultural i natural que no es pot deixar de visitar. Dóna-li una ullada a alguns d'ells. Un altre dels punts forts d'aquesta ruta són les seues platges. En les seues aigües cristal·lines podem relaxar-nos, donar-nos un bany o practicar esports nàutics com el caiac o el paddle surf. Contem amb diverses agències per a realitzar aquest tipus d'activitats amb total seguretat, per la qual cosa la nostra única preocupació serà gaudir-ne. Una vegada arribats a Port de Sagunt, podem deixar-nos portar pel seu patrimoni industrial, que recorda els orígens de la mineria, on el nostre protagonista és el conegut Forn Alt número 2. Aquesta infraestructura, construïda durant els anys 20 i de més de 60 metres d'alçària, és avui un dels pocs elements que es conserva en perfecte estat i que des del tancament de la fàbrica es va convertir en tot un símbol per al seu poble. En resum, la Via Verda dels Ulls Negres és una opció d'oci saludable i sostenible apta per a famílies, senderistes o ciclistes que busquen gaudir de la naturalesa i desconnectar, però també perquè aprenguen i recorden els orígens de la siderúrgia com a indústria capdavantera durant el segle XX. I tu, a què esperes?